El Parlament Europeu s'ha compromès a retirar la simbologia franquista de la Constitució espanyola que exhibeix a la seva seu a Brussel·les. L'Eurocambra ha respost així a la queixa formal del republicà Oriol Junqueras i la retirada de l'exemplar arriba mig any després que l'Agència Catalana de Notícies revelés que en una vitrina tocada a l'hemicicle s'exposa permanentment un original de la Constitució espanyola del 1978 que conté simbologia franquista. El Comitè Artístic de l'Eurocambra ha reconegut en un comunicat que la simbologia de l'àguila, el jou i les fletxes i el lema franquista «Una grande y libre» pot resultar ofensiva. A més, el Parlament Europeu denuncia que encara no ha rebut de Madrid el nou original amb els símbols democràtics i recorda el president del Congrés dels Diputats, José Bono, que està disposat a fer el canvi d'exemplar tan bon punt el rebi. Tant José Bono com la vicepresidenta del govern espanyol, María Teresa Fernández de la Vega, van assegurar que retiraria aquest exemplar de la Constitució, però encara no han enviat un de nou a l'Eurocambra. La Constitució que s'exposa a Brussel·les és un regal que el Parlament espanyol va oferir a l'europeu el 1996 amb Federico Trillo com a president del Congrés dels Diputats.